Anna l'anaconda. Hi havia una vegada Anna, la gran anaconda negra, que sent molt presumida, ningú li feia cas. Una tarda va aixafar una planta de la xanga encantada que, tornant-se dolenta, només volia convertir la selva en un fosc i trist lloc. Com tots la temien, ningú li va dir res. De cop i volta, ella, escopint núvols, va anar ocultant el sol. Els homes i animals es quedava poca llum. En uns dies la selva seria una massa negra. Llavors, l'espertant el mandrós, colpejant un manguarer, va convocar a tots els éssers vius. Homes i dones que van venir estaven d'acord de fer alguna cosa, però arribant l'anaconda es van passar el mandrós d'un sol cop. Creixent la por per tota la selva, van buscar l'ancià Monor Roig, valent, coneixedor de com acabar amb el problema. Ràpidament, ell va parlar en secret, amb cada cap ensenyant el que havien de fer. Ells de pressa, reunint-se al costat del riu, van encendre torxes. Els micos van clavar al centre de la plaça una gran palmera carregada de fruits. Els ocells van cantar i es van omplir taules amb fruites i sucs. La gent ballava i els animals feien acrobàcies. Aportant la seva alegria, van provocar un gran soroll que va fer venir a l'anaconda i, veient-los tan feliços, va tremolar i va voler avançar, però va caure desmaiada. El mico vell, sonant la seva maraca, va fregar la seva esquena, traient els éssers que es van empassar. De cop i volta, ella va començar a somriure. Aleshores, els nens i animals petits, fent una gran serp amb branques de palmera, la van passejar pel lloc. L'anaconda, avergonyida, va absorbir tots els núvols foscos. Després l'ancià, fregant-li un ungüent, la va tornar alegre. Ballant amb els homes i animals sobre el seu llom, ella va clarejar dormida. La gent, en despertar cansada i veient-la obrir la boca, es van espantar, però només estava estornudant.